Banyoles celebrarà aquest proper dissabte la Festa del Xai de la comunitat musulmana. Aquesta serà la tercera edició que l'entitat banyolina Humbani Jiqué organitzi aquesta jornada cultural oberta a tota la ciutadania per acostar la seva cultura d'origen al conjunt de la ciutat. És per això que s'ha preparat una tarda i vespre de propostes culturals de diferents àmbits, que començarà a les 6 de la tarda per mostrar els elements de la cultura dels afrobanyolins. L'objectiu principal, segons una de les membres de Humbani Jiqué, Kumba Sakoli, és que tota la població pugui conèixer la seva comunitat i les seves tradicions i costums. Que és el que finalment volem que conegui, no? Qui som, què fem, on vivim, com vivim, com pensem i quines maneres tenim de fer. Som entitat, som joves, no? Per tant, tot el jovent que també d'alguna manera doncs no ha tingut aquesta proximitat, no? Ja sigui, no, a les escoles poder sí, però per conèixer més els companys de classe, doncs també estan convidats. I sobretot fem barri també, no? Que està obert a tots els altres barris. Si bé es fa el barri de la Farga, ja que és el lloc on més hi ha aquestes, doncs, totes les persones que per nosaltres és significatiu, doncs també està obert a la gent d'altres barris. En aquesta mateixa línia, la regidora d'Acció Social de Banyoles, Esther Busquets, i el regidor de Cultura, Miquel Cuenca, animaven el conjunt de banyolins a participar de la festa per poder conèixer una cultura que forma part també de Banyoles. Jo crec que hem d'animar a banyolins de tots els perfils, de tots els bagatges culturals, de tots els barris, a que s'animin a participar i a gaudir d'aquesta festa, perquè és descobrir una altra part de la cultura banyolina extraordinàriament rica i que jo personalment, em sembla que li comentava a la Kumba, no? Fa 2 anys, vaig dir, per mi va ser com una sorpresa molt agradable, no? Trobar que tot això estava passant a la nostra ciutat. I per tant, animem a tota la gent de Banyoles a que descobreixi doncs aquesta cultura també banyolina que podem gaudir a casa nostra. Si estem parlant d'una ciutat on viure, no? I que vivim tots, però també conviure, per poder conviure hem de conèixer, no? Totes aquestes tradicions, totes aquestes festivitats, no? Que es desenvolupen a la nostra ciutat i que a vegades, doncs, per desconeixença, acabem estereotitzant o posant etiquetes totalment pejoratives, no? I que en contra, doncs, són ben polítiques, ens enriqueixen culturalment i ens enriqueixen també en el, no? En aquesta convivència. Les activitats començaran a les 6 de la tarda amb un acte d'obertura i una desfilada relacionada amb els costums matrimonials de la cultura soninkara. Tot seguit començaran les actuacions musicals de percussió i de dansa a càrrec d'Afrojembe, Daka Marakia, Nujom Rubí, Baba Flow i Gómez Nocas. A partir de 9:45 del vespre es farà un sopar popular i la nit s'acabarà amb les actuacions de Daura Mangara i DJ Fresh.